Avui explorarem un tema filosòfic profund, el problema del mal. Si Déu és infinitament bo i va crear el món en 7 dies, com és possible que existeixi el mal? La tradició bíblica explica que al Gènesi Déu va crear el món en 7 dies i tot el que va crear era bo. Però llavors, d'on ve el mal? Com pot existir el mal en un món creat per un Déu infinitament bo? Alguns creuen que Déu no va crear el mal, sinó la llibertat. Això significa que l'ésser humà és lliure de prendre les seves pròpies decisions, i el mal sorgeix quan fem servir malament aquesta llibertat. En la tradició judeocristiana, l'origen del mal en la humanitat s'explica amb la història del pecat original al Gènesi. La serp tenta Eva, qui sucumbeix, Adam s'uneix i així sorgeix el mal com a conseqüència de la llibertat. Al llarg de la història, els filòsofs han reflexionat sobre la naturalesa de l'ésser humà i la seva relació amb el mal. Per exemple, Thomas Hobbes va dir que l'home és un lloc per a l'home, suggerint que el perill més gran per a la humanitat és la humanitat mateixa. D'altra banda, John Jacques Rousseau creia que l'ésser humà és bo per naturalesa i que és l'entorn el que ho corromp. Per Rousseau, el mal sorgeix més de la societat que de la naturalesa humana. Per alguns, el mal és la conseqüència inevitable de la llibertat. Déu ens estima tant que permet que existeixi el mal perquè puguem ser veritablement lliures. Altres creuen que el mal és una conseqüència de viure en societat. El problema del mal segueix sent un tema sense resposta definitiva i cadascú ha de reflexionar per entendre la seva pròpia visió. Tu què en penses? Creus que el mal és una cosa inevitable o té una causa que podem evitar? Deixa-m'ho saber i fins a una altra. Adeu!